xerrada, i com ha comentat el Joan, farem una visió general, bastant sintetitzada, del que ha estat l'aportació de l'arqueologia, de les intervencions arqueològiques dels darrers 20 anys al nucli històric de Sabadell, pel que fa al coneixement dels terrissers, de les terrisseries i de la producció ceràmica i terrissera d'època moderna, de l'etapa preindustrial, que més o menys referia del segle XVII, final segle XVII, fins a les darreries del segle XIX. Aquesta activitat terrissera, els obradors, els tallers terrissers a la vila de Sabadell ja eren coneguts, o per part de la historiografia i la documentació escrita textual, ja sabíem de la seva existència, fins i tot noms de terrissers, etc. El que passa que el que no es coneixia suficientment era l'abast i la realitat física d'aquesta producció. Especialment el que tenim recollit en els documents i en els estudis o les notes que hi ha d'historiadors locals referents a aquesta activitat productiva artesanal d'època preindustrial, que seria la producció de terrissa, no hi ha massa cosa, cal dir que mancaria una recerca més aprofundida i específica del que serien els arxius i els registres escrits, perquè el que es coneix, o el que ens ha arribat fins a hores d'ara, per articles, treballs d'historiadors locals, se centra més en el que seria el segle XIX, és a dir, l'etapa final d'aquesta activitat, d'aquesta producció terrissera, que ara podem saber que més o menys arrenca cap a finals del segle XVII, però és especialment al segle XVIII que es desenvolupa. Els escrits, els textos i els documents antics que s'han tractat ens parlen de la realitat aquesta final, de partir de 1800 o finals del segle XVIII, amb aquesta existència d'uns 14 obradors o 14 terrissers, que en sabem el nom. La seva ubicació no sempre és precisa, perquè quan apareixen els documents és per altres motius o apareixen els que són els registres sense, a vegades, indicar l'emplaçament d'on està el taller o l'obrador en si mateix, però més o menys sabíem, fins a hores d'ara, a partir de la documentació, l'existència de Pere Fontanet, els germans Bellsolà, Josep Selva, terrissers, que s'ubicaven en aquests sectors d'aquí, de la part nord del que era la vila antiga, o la vila medieval i d'època moderna de Sabadell, en aquest punt d'aquí del carrer Les Valls, i especialment en el sector del Raval de Fora, Raval de Dins, la zona dels Ravals, l'antic barri medieval del Raval, i carrers de la Salut, carrer Comèdies, carrer Convent, tot el que seria la zona nord de la vila medieval i moderna. Especialment en aquests punts sabíem que s'hi ubicaven els germans Moixí, els Escaiola, que eren família de terrissers, en Pau Oller, etc. Què ens aporta, a part d'aquests noms i de l'existència d'una activitat artesanal? Els documents no aporten masses dades ni sobre com era la producció, ni com s'organitzaven aquests tallers, ni on s'estructuraven o on s'ubicaven. Tota aquesta informació, diguem-ne, més de realitat física o de realitat material, és la que hem pogut aconseguir, o és la que ens ha aportat a l'activitat de l'arqueologia urbana dels darrers 20 anys. En aquest sentit, Sabadell, el que seria l'antic nucli històric, ja des de finals dels anys 80 s'hi han estat realitzant un elevat nombre d'intervencions arqueològiques, algunes més en extensió, altres més petites, de petits solars, que aquí en aquest cas, en aquest plànol que veuen, seria lo colorejat en verd. No hi serien totes, però pràcticament totes, tots aquests punts marcats del passeig de la plaça Major, solars de cases, de petites cases entre mitgeres, són els que ens han aportat aquestes restes de terrisseries, de forns i elements vinculats a aquesta activitat.
Ara com ara tenim uns nous jaciments o unes noves intervencions on han aparegut aquests elements dels tallers i obradors, ja siguin els mateixos forns de cocció, com elements auxiliars de les terrisseries, basses de decantació, bogis per triturar els òxids i els desgreixants, pous i elements d'aigua cisternes vinculats a l'ús de la producció terrissera. I després també tenim un conjunt d'intervencions que ens han proporcionat el que s'anomena tasters, tasters o àmbits d'abocador. És a dir, que són grans espais, siguin retalls subterranis o siguin dipòsits antics, on s'hi van fer abocades successives de peces defectuoses d'aquests tallers, d'aquests forns, però sense haver localitzat el forn en si mateix. La localització d'aquests tasters i àmbits d'abocadors són indicatius de la proximitat bastant immediata d'un forn, però com que les intervencions estan molt condicionades per les obres que es fan i per els espais on s'actua, a vegades no podem conèixer tot el taller o totes les terrisseries en la seva extensió, que a més eren espais de dimensions bastant considerables, que no estaven cenyits en les parcel·lacions actuals o l'ordinal de les cases actuals. De manera que aquests tasters, aquests abocadors, on hi hem recuperat centenars i milers de peces defectuoses. Per tant, no ha de venir de gaire lluny. Tot allò ha de venir d'un forn proper, que eren fornades que quedaven malament, les peces rebregades o defectuoses, i les llançaven o les acumulaven en alguns punts. Per tant, aquests 4 jaciments amb aquests tasters i abocadors també serien indicatius de 4 més tallers nous diferents, que se sumarien en aquests 9, que sí que hi ha evidències de forns i elements directes de la producció. Pel que fa a l'aportació cronològica de l'arqueologia, pel que fa al coneixement dels períodes històrics i la datació d'aquests tallers, l'arqueologia ara com ara ens constata, tot aquest seguit d'intervencions, unes datacions entre final segle XVII, segle XVIII i gran part del segle XIX. De moment, en les intervencions, no hem localitzat, no s'ha localitzat cap forn, taller ni evidència de producció de terrissa ni ceràmica anterior a finals del segle XVII. Parlem més o menys entre 1650 i 1670. A veure, aquestes coses de l'arqueologia, de trobar unes coses d'un període i d'uns altres no, pot ser aleatori, però en aquest cas, com que les intervencions són moltes i l'aportació de forns i tallers és molt elevada, la seva correspondència, tots a una mateixa etapa cronològica, l'època moderna plena, és bastant indicatiu que el desenvolupament d'aquesta activitat artesanal, de producció de terrissa, es genera a partir d'aquest moment. Anteriorment, si existia o hi havia algun ceramista o terrisser a la vila de Sabadell, doncs al segle XV o al segle XVI, ara com ara és una incògnita. No ho podem testimoniar arqueològicament. No en tenim cap evidència, però alhora és indicatiu que, per tant, no devia ser una cosa massa desenvolupada. Alguns autors han plantejat que en l'època gòtica, als segles XV, l'existència d'un possible terrisser, un pauller, a partir d'uns esments documentals i unes referències indirectes, però ara com ara tampoc tenim més documents escrits que ens parlin de l'existència de ceramistes i terrissers des del 1400 fins al 1700. No hi ha cap document. I alhora no hi ha cap evidència arqueològica que ens indiqui de l'existència de cap forn, ni producció, ni peces defectuoses d'aquests períodes. Tot es concentra en aquesta etapa de final del segle XVII i segle XVIII ple. És el moment àlgid de l'activitat artesanal terrissera a Sabadell, que és el moment
de la vila terrissera en essència és l'etapa del segle XVIII. Amb tots aquests forns que hem localitzat per l'arqueologia, que és bastant elevat el seu nombre, ens indica que era una activitat bastant desenvolupada i que segurament, no segurament, amb tota seguretat abastia tot l'entorn comarcal, fins i tot l'àrea de Barcelona i tot l'àmbit del que seria potser la depressió prelitoral. De fet, a Terrassa, per exemple, en aquests mateixos moments tampoc hi ha constància que n'hi haguessin, Granollers tampoc ens consta, de manera que sembla que Sabadell en aquesta etapa s'especialitza o es desenvolupa amb aquesta producció de terrissa, de peces d'ús domèstic i culinàries, per distribuir-les en tot el que és com l'entorn. Pel que fa al coneixement o l'aportació que ens ha fet l'arqueologia sobre la distribució i l'organització d'aquests tallers, també és interessant, on apareixen. Doncs apareixen en zones perimetrals, una mica perifèriques del que era el nucli de la vila d'aquests moments, de l'època moderna, dels segles XVII i XVIII, que bàsicament encara es mantenia bastant cenyida en el que era el seu perímetre de muralles. És a dir, aquí, per exemple, podem veure aquestes línies, aquesta línia marcada en vermell, correspondria a la muralla baix medieval, la muralla dels segles XIV i XV, que encerclava tota la vila, el nucli històric, l'església d'aquest punt, el barri del Raval aquí dalt, que també estava encerclat per muralles, i aquesta era la configuració de la vila de Sabadell en aquesta etapa. La resta no hi havia res. Doncs, què veiem? Les intervencions què indiquen? Doncs indiquen que els tallers, aquestes instal·lacions artesanals, s'emplacen en aquest punt perimetral de la muralla, a vegades recolzant i aprofitant-la, i altres vegades fora d'aquest àmbit de muralla. Això té certa lògica pel fet que eren com activitats una mica molestes, el tema de forns, risc d'incendis, fums, la seva extensió que necessitaven per treballar, i el nucli central, el nucli històric, ja estava prou cenyit per edificacions. De manera que veiem que a la zona nord, realment, en el barri del Raval, carrer Raval de Fora, Raval de Dins, Raval de Fora, que serien aquests dos, és on hi trobem el major nombre de forns i tallers evidenciats a nivell arqueològic. La resta, trobem alguns també en aquests punts també perifèrics, fora de la muralla, d'aquest sector del carrer de la Salut, en aquest cas és el que ens ocupa aquí l'exposició, que s'ha identificat com el de Pere Moixí, del segle XIX, en aquests punts d'aquí, carrer Salut, i en aquests punts laterals també de la part sud de la vila medieval. És interessant, és indicatiu, aquest elevat nombre de forns i tallers en aquest punt, que configura el barri del Raval en aquesta etapa com el barri per excel·lència de l'activitat terrissera. Pràcticament aquí s'hi han fet excavacions de certa extensió, de manera que tots aquests punts d'aquí, tots els processos d'urbanització dels darrers 20 anys, ens han permès fer una excavació amb extensió de tot aquest quartant en la seva totalitat. Igualment, aquests sectors nords també. De manera que podem saber molt bé quina era la realitat i l'activitat que tenia aquest barri del Raval en totes les seves etapes històriques, des dels moments medievals fins a l'etapa d'època moderna. I és en aquest moment d'època moderna, dels segles finals XVII, segle XVIII, on pràcticament hi trobem només uns forns de terrissa, un darrere l'altre, i tallers i àmbits d'obradors successius en tot aquest espai. I res més, de manera que era un barri que es va especialitzar en això, amb la instal·lació de tallers i forns i obradors, i alhora amb l'habitatge corresponent del terrisser o de la família terrissera, que normalment això coexistia, i una part era la part d'habitatge, la part més petita, per exemple, en aquest cas, la que donaria en el carrer Raval de Dins, a les façanes d'aquest sector d'aquí, i als darreres era on s'hi emplaçaven els tallers, forns i àmbits de la producció terrissera. Ja entrant a veure alguns dels exemples, els principals exemples d'aquests tallers, i
localitzats. Tindríem els de la via Massaguer, això que comentàvem, això és el barri que dèiem, l'antic barri del Raval de Sabadell, al sector nord, en el tram de la via Massaguer, la finca número 6-8, una de les primeres excavacions d'una certa extensió de superfície, i ja ens va permetre localitzar com quasi bé en tot el seu espai s'hi emplaçava un taller i obrador de producció de terrissa amb diversos elements associats. No només els forns, que en tindríem dos, un aquí i un aquí, sinó aquests bogis, pous d'extracció d'aigua vinculats a l'activitat del treball de l'argila, de l'assecat, dels òxids, dels desgrassants, perfils vidriats, etc. De manera que ja veiem que aquest taller de passa és una cosa de certa envergadura i a nivell d'espai sobrepassa els límits de l'espai d'intervenció arqueològica que estava cenyit al parcel·lari actual dels habitatges, però que ja veiem que les restes se'ns anaven cap a ambdós costats. En aquest cas va ser interessant el fet que també es va localitzar la muralla baix-medieval del segle XIV, és aquest mur d'aquí, i l'espai del fossat o vall defensiu que hi hauria davant, de manera que aquí, de la via Massaguer, tindríem l'església de la Puríssima, estaríem ja a l'exterior, això era fora muralles, fora fossat, i d'aquest espai cap a dintre, el carrer de Valdedins, que estaria aquí dalt, seria l'àmbit intramurs. En aquest cas, aquests dos forns i aquesta terrisseria es va emplaçar aprofitant aquesta paret de la muralla, en aquests moments encara vigent, de finals del segle XVII, com a zona límit. A partir d'aquest moment del segle XVII i que es desenvolupa l'activitat de terrisseria, el fossat és utilitzat com a àmbit d'abocador. Això que us comentava d'aquests testers on s'hi llencen les peces defectuoses, doncs era un espai ideal, perquè ja tenien un gran fossat, un gran vall excavat al subsòl que es podia anar a omplir tranquil·lament amb tots els residus, totes les peces defectuoses que generaven aquests tallers. Amb l'excavació d'aquest espai és on vam poder localitzar diferents estrats d'abocament formats exclusivament per peces ceràmiques, una sobre l'altra, llançats a l'interior del fossat i fruit d'aquestes produccions defectuoses de la terrisseria. Aquí tindríem diferents detalls d'aquests forns, d'aquestes estructures d'aquests forns. Els més antics són uns forns més de reduïdes dimensions, que bàsicament tenen una cambra inferior de combustió. En aquest cas, per exemple, aquí és el procés del desmuntatge d'aquests forns, de la reconstrucció, una mica per entendre i documentar les seves característiques constructives. Realment que teníem una càmera de foc o de combustió semi-subterrània, excavada al terreny natural, amb una boca d'accés, on aquí a l'interior s'hi posava la llenya i s'hi feia el foc, i disposarien d'una graella i una càmera superior on hi havia les peces que en aquest cas ens ha desaparegut. Ens vindria a partir d'aquest nivell cap amunt. Aquí tindríem la càmera de cocció de les peces, també amb un accés frontal per carregar aquests forns. Aquest concretament que veieu aquí, potser és el més antic que s'ha localitzat fins ara. Aquest es pot datar a la segona meitat del segle XVII. Aquest seria dels primers que tenim d'aquesta activitat terrissera d'època moderna. És bastant diferent als que ja veureu després del segle XVIII, és molt més petit, combina més l'estructura més amb còdols, pedres i morter, no té tant ús de rajol, com després del segle XVIII pràcticament tots estan construïts amb rajol d'obra cuita, amb maó, i en canvi aquest seria dels primerencs. Per exemple, aquest altre ja seria posterior, aquest és del segle XVIII, aquest encara manté la part de la graella, que es veu aquí en aquests espais fent, aquí també és la seva vista de la construcció, dels desmuntats, procés fins a la part final, que és simplement un retall fet en el terra, on després s'hi vesteix l'estructura construïda del propi forn. Un altre cas, una altra intervenció molt propera en aquesta, 4 o 5 números cap amunt, d'aquí la via Massaguer i el Raval de Fora, també va permetre localitzar, en aquest cas, un gran forn del segle XVIII, aquest sí que és entre 1750
1780, que es va datar molt bé, hi havia monedes i moltes peces a l'interior, i ja és quasi el doble d'aquell que vèiem abans del segle XVII, més petitonet, i hi ha un altre tipus d'estructuració de la cambra de foc, amb un muret central de suport i els brancals de la grella, una grella de grans dimensions, amb arcs que recolzaven sobre aquesta espina o mur central, i una boca de càrrega de foc per accedir a la càmera de foc amb les faixines i amb la llenya per cremar, i just en aquest nivell es torna a passar el mateix, és on hi hauria la grella en si mateix, que en aquest cas podem trobar ensorrada a l'interior, i faltaria la part amb alçat, que era la càmera de cocció de les peces, on es posaven les peces a coure. Això es fa la dinàmica constructiva d'aquests espais, especialment intenses de finals XIX i especialment la primera meitat del segle XX, en aquests punts aquí a Raval, amb construccions de blocs d'habitatges i això, són el que ha fet que es rebaixés els nivells de circulació i ens fes desaparèixer les parts alçades d'aquests forns. Aquí tindríem unes vistes del que seria l'estructura que es conservava, en el cas força bé, era tota l'alçada de la cambra de foc i combustió, que en el seu interior encara tenia algunes de les darreres peces, de les últimes fornades, que havien quedat caigudes a dintre. Aquí podem veure el repertori, tot aquest conjunt de peces que són totes iguals, són topins i topines amb bec pinçat, amb una nanxa, arrugues, ben lligats per dintre. Tots aquests estaven a l'interior de la cambra, era l'última fornada que havia quedat malament, perquè estan com deformats, rebregats i ja no els van ni recuperar. I a sota tindríem una vista del repertori d'altres peces que es produïen en aquest forn, però que no es van localitzar a l'interior del forn, sinó que es van localitzar en el fossat, en el retall del fossat defensiu que dèiem baix medieval, llançades com a peces defectuoses per reomplir-lo. Bàsicament, en aquests moments del segle XVIII, i aquest taller concret, elaborava grans xibrells i plats, tot el conjunt d'olles, topins, topines, peces per anar al foc, i càntirs de diferents mides i vitriats marrons i verds. En aquest cas no elaborava plats decorats o plats de vaixella de taula, d'aquests decorats amb decoracions figurades i geomètriques i vegetals. En aquest cas no, només produïa aquests utensilis més culinaris, més d'ús domèstic i no tant de vaixella de taula. També va ser interessant la recuperació d'elements de terrissa propis de l'activitat productiva dels tallers, bastant curiosos o singulars aquests elements d'aquí, que es coneixen com a cilindres d'enfornar. En definitiva són com una mena de cilindre fet de ceràmica, d'uns 50-70 centímetres d'alçada, tenien diferents mides, que té totes les seves parets laterals diverses perforacions on s'hi col·locaven aquests ferrets o clauets que es denominen, aquests espais d'aquí, i servien per aguantar els plats que anaven tots col·locats dins d'aquests cilindres, una sobre l'altra, de manera que no es toquessin. Després s'agafaven aquests grans cilindres, tots sencers, amb tots els plats col·locats a dintre, i es ficaven a dins la càmera de cocció de les peces a coure. De manera que un espai d'un forn d'uns 2 metres de diàmetre de la seva cambra sap que n'hi cabien molts d'aquests cilindres, i cada cilindre hi cabien potser una 50ena de plats. De manera que podia ser una mica el material arqueològic i els elements aquests que recuperem, clar, són indicatius també, és la realitat física de l'abast i l'entitat de la producció que tenien aquests tallers, de manera que cada fornada podia produir milers de peces en una sola fornada. En aquest cas és molt elevat el nombre d'aquests cilindres que vam recuperar, una mica fragmentats, reconstruïts sobre aquest tipus de peces que us dic, que quan ja havien quedat en desús també es llançaven, eren com si diguéssim envasos per amortitzar el reciclat.
Aquí també vam poder documentar que hi hauria una producció de terrissa decorada, que en aquest cas seria aquestes peces d'aquí i aquestes, també d'aquest moment del 18, més puntual, és a dir, si totes aquestes altres peces de plats de terrissa marrons senzills, gibrells, càntirs, era numèricament elevada, eren les produccions molt elevades, era més minoritària i més restringida la producció de plats i bols decorats, més selectiu, eren peces una mica més treballades, que requerien decoració amb diversos òxids i colors, diverses cuites, etc. De manera que en produïen menys. Aquest tipus de plats de terrissa decorada són els que venen a substituir la vaixella ceràmica que es coneix com a ceràmica catalana dels segles XVII i XVIII, aquesta decorada en blau, que tindríem unes mostres d'aquests plats, que era la vaixella de taula. Doncs a nivell popular, a partir d'aquests moments dels segles XVIII, prolifera i es comencen a produir plats per consum d'aliments, per vaixella de taula, decorats una mica a l'estil o que vindrien a reproduir o substituir la ceràmica, aquesta lapissa, la ceràmica catalana blava decorada. Un altre conjunt, també dins d'aquest grup del barri del Raval, aquest ja a la part nord del barri del Raval, de manera que també és indicatiu, els que vèiem abans estarien més a la part de baix del barri del Raval, i aquests vindrien a estar ja on acabava el barri del Raval, començava el carrer Convent, de manera que allò que us comentava, que l'emplaçament de les terrisseries ocuparia pràcticament tot el que era l'espai físic de l'antic barri medieval, que abans era d'habitatges, passa a ser un barri artesà i centralitzat a la producció de terrissa amb diferents terrissers i obradors ubicats en aquests punts. Aquest és més a la cantonera, al final de tot, del Raval de Fora, al carrer Convent, i també va ser possible localitzar un parell de forns d'aquests, també del segle XVIII, finals XVII, del segle XVIII, i un elevat nombre de peces defectuoses, indicatives de la producció. En aquest cas aquí veiem unes peces que són bastant característiques de Sabadell, que són les botiges, les botiges de Sabadell. En aquest cas, aquest taller en produïa. Ja anant més cap avall, fora ja sortint del barri aquest artesà del Ravals, ja ens anem a les zones més perifèriques de la vila, fora muralles, en aquest cas el carrer Sant Quirze, era un dels antics camins de sortida de la vila, doncs en els seus laterals és on s'instal·laven aquest tipus d'activitats, ja sigui perquè eren fàcilment accessibles, quedaven apartades dels llocs d'habitació, de manera que no molestaven, i tenien espai. Tot aquest sector del carrer Sant Quirze, en avall, es comença a urbanitzar fins a entrar bastant al XIX, de manera que en aquests moments del segle XVIII eren llocs aptes, eren espais erms, on instal·lar aquests tallers d'aquestes dimensions i envergadures amb aquests forns de cocció i que eren tan molestos i produïen fums, etc. En aquest cas podem veure un d'aquests forns que té dues fases. També hem pogut constatar, amb el que us he pogut veure, que aquesta activitat tan intensa, aquesta producció tan intensa, afectava les pròpies estructures dels forns. Vull dir que les combustions tan successives els malmetien, si fos per esquerdes, fos perquè la grella la debilitaven, de manera que tenen reparacions habituals. És comú detectar-hi, pràcticament en tots els forns, alguna o dues refaccions fetes en diferents moments del que seria la construcció del propi forn, el fet aquest. En aquest, per exemple, es veia molt clar. Un primer moment era amb aquest accés frontal i una petita porta d'accés a la cambra de foc interior, devia produir-se algun tipus d'ensorrament i aquesta part va caure, i van tancar aquí i van obrir un altre accés frontal. Aquí el podríem veure. Aquest seria l'aspecte de l'últim moment i el segon accés per accedir a la cambra de foc. Havent anul·lat aquest primer d'aquí, que aquí el veiem obert.
un altre indici d'aquesta activitat frenètica o tan intensiva de producció en aquest curt espai de temps. Parlant del segle XVIII, no? El segle XVIII, clar que és un segle i dona per molt, però ens mostra que l'activitat no parava mai. En aquest cas és un segon forn, també en aquest punt aquí al carrer Sant Quirze, en aquest camí de sortida de la vila, que també té diferents moments, amb una boca d'entrada aquí bastant maca, aquesta llinda de pedra, que va ser també aparedat en el moment en què s'abandona a final del segle XVIII i ja s'edifiquen habitatges, ja es parcel·len, ja hi ha tot el creixement urbanístic del XIX d'aquests sectors més propers a la zona de muralla i per tant ja s'anul·la tota aquesta activitat artesanal, preindustrial de la terrissa. En aquest cas va ser molt evident aquesta seqüència d'abandonament i rebliment de la terrisseria per la construcció d'un habitatge al segle XIX. Un altre exemple, també d'aquests perimetrals, que estan sent molt puntuals, però sí que distribuïts pràcticament en tot el que és el perímetre, tant pel que seria el costat de ponent com pel costat de llevant. De manera que ens indica que si es fessin més intervencions, aquesta realitat augmentaria. Per exemple, al carrer Sant Joan s'han fet potser, no sé, el que seria al costat de la línia de façanes, potser 4 o 5 intervencions. Doncs clar, ja que amb una i amb dues hi ha qui trobis la instal·lació d'uns forns, t'indica que probablement n'hi hauria més, tenint en compte la puntualitat de les intervencions en aquests sectors. No és com el Raval, que el Raval sí que l'activitat de l'arqueologia ha estat molt intensa, amb moltes excavacions, en canvi en aquestes altres zones és més puntual. Aquí al carrer Sant Joan passava el mateix, en un espai d'una finca parcel·lada, estreta del segle XIX, ja ens va aparèixer un gran forn del segle XVIII, en aquest cas extenent-se cap a sota la casa del costat. De manera que això que us comentava d'aquests tallers, el seu abast era molt més gran que el dels habitatges i les parcel·lacions actuals. I finalment, aquest és ja com una aportació més recent, perquè això que hem acabat d'excavar fa 3 setmanes, per dir una cosa, és també en l'arc del Raval, a la via Massaguer, entre els espais que quedaven dels solars anteriors que hem vist, via Massaguer 6-8 i via Massaguer 16-21, aquests darrers 3 mesos hem pogut excavar l'espai intermig, de manera que es pot connectar tota una gran extensió de pràcticament 200-300 metres de llargada excavades en extensió. I el que hi hem localitzat és més forns i, altre cop, aquesta activitat terrissera tan intensa que ocupa tot aquest barri del Raval. En aquest cas hem trobat 2 forns, passa una mica el mateix, aquesta dinàmica. Aquí tindríem restes de la muralla, també les hem trobat aquí bastant més malmeses que el solar al costat, i tot el vall defensiu, el Fossat, que s'estén cap al mig de la via Massaguer, això és just davant de l'església de la Puríssima, de manera que tota la via Massaguer ocupa el que era el fossat defensiu del segle XIV i XV, era d'una amplada considerable, uns 8-9 metres d'amplada, tota l'amplada del carrer, i fins i tot encara entrava aquí a la línia de la façana actual de la via Massaguer, uns 2 metres. Què tenim, doncs? Tenim el mateix. En aquest extrem i recolzant-se en el mur de la muralla, en aquests moments del segle XVII i inici del segle XVIII, encara amb alçat i encara vigent, encara no havia començat el procés de desmuntar i de trencar les línies de muralles de forma diguem-ne, intensa. És aquest moment que encara coexisteixen i els forns s'emplacen, recolzant-se en el que era el mur de tancament de la muralla. Torna a passar el mateix en el que era l'espai de Fossat, el bany defensiu, ser una cosa fonda, torna a ser utilitzat per abocar-hi més peces defectuoses i utilitzar-lo com a tester. De totes les peces que quedaven malament, doncs aquí mateix, vinga, totes anaven
cap aquí a l'interior. I ara ja saltant a l'etapa, ara hem vist tot el que és el repertori i diguem la realitat arqueològica de la terrisseria del segle XVIII, que bàsicament se centrava en producció d'elements de cuina, plats, olles, cantis, etc. I què passa? En el segle XIX hi ha un cert canvi en la producció i en els tipus de forns. Quan ja entrem al segle XIX, apareix una producció, els terrissers o els que van quedant, els que queden en aquesta més etapa com a final del XIX, també diversifiquen la seva activitat i comencen a produir elements ornamentals d'arquitectura, elements auxiliars de la construcció. Aquesta de la construcció neoclàssica, doncs es comencen aquí a produir aquest tipus d'elements. I especialment un dels més rellevants, i que també es va excavar ja fa uns quants anys, on hi ha Massaguer mateix, però a l'altra banda del Fossat, és a dir, fora, en aquest cas era fora del nucli de la vila i del barri del Raval, eren els espais erms que hi havia, que eren del terme de Sant Pere de Terrassa, a l'altra banda de la vila Massaguer, s'hi construeix el taller lliurador que s'ha pogut identificar com dels Escaiola, de la família Escaiola, de la primera meitat del segle XIX. Això encara està visible i es pot visitar en la botiga de Cal Ventura, on hi tenim complet tot el soterrani de càrrega i de treball d'aquests forns, amb dos forns enfrontats, dos forns a cada extrem, dos forns productius. Hi ha també tècnicament i constructivament diferents en els que veiem del segle XVIII. Aquests del segle XVIII que eren més senzills, amb una càmera de foc i una càmera superior de cocció de peces, que ens han desaparegut. Aquests d'aquí ja són un tipus de forns que es diuen forns de torre, forns de tipus morú, que tenen diferents plantes successives, tenen unes dimensions molt més grans. Precisament per què? Perquè van començar a desenvolupar aquesta producció d'elements escultòrics, elements ornamentals, elements figurats de gran format que els forns anteriors que feien plats i olles no era possible desenvolupar aquest tipus de producció. Per això és singular aquest exemple dels forns de Cal Escaiola és emblemàtic, pel seu estat de conservació excepcional contra tot. Vull dir que i per rematar el que seria de l'aportació arqueològica que dèiem dels testers i abocadors, que no són tallers en si mateix, però són indicatius de tallers, tenim diversos, especialment el del carrer Les Valls destaca pels seus abocaments a l'interior del Fossat. Torna una mica a passar el mateix. La part excavada, on hi havia la muralla i el fossat defensiu, torna a ser utilitzat per abocar-hi lots de peces defectuoses. Aquí tenim una mostra d'aquesta densitat dels abocaments i el repertori de tuells domèstics que feien. Això també estem parlant del segle XVIII ple. 1750, mitjans XVIII. I tornem a veure una mica el mateix que vèiem en els forns del Raval, de la via Massaguer, aquests del carrer Les Valls tornen una mica a mostrar-nos aquest mateix repertori. De manera que era bastant similar, els diferents, diguem-ne, terrissers i artesans elaboraven una mica el mateix, a vegades, diguem-ne, sense cap element distintiu, de manera que no costaria molt, és impossible, si tu tens un canti i si aquest canti era fet pel Escaiola o pel Boixí, perquè és idèntic. En aquest moment del segle XVIII encara no hi ha peces d'autor, que podríem dir, o produccions d'aquests elements arquitectònics o figurats que sí que pots veure certa autoria. En aquest cas eren peces d'ús domèstic que no tenien cap més finalitat que la funcional. Un altre dels darrers tastats, aquell del XIX, abans del XVIII, aquest seria del XIX, és en el carrer Comèdies, també darrere del carrer de la Salut, en un dels camins de sortida de la vila, doncs també una gran bassa reomplerta per abocades
peces defectuoses, en aquest cas amb un nombre bastant elevat de plats d'aquests vidriats grocs, de plats petits, sense cap mena de decoració, aquests funcionals per d'ús domèstic i culinari, però en un elevat nombre, tot aquest espai reobert d'aquestes peces, doncs clar, són milers, literalment, milers de peces. I ara ja finalment entrant ja per veure aquesta etapa final, que a més a més ja coincideix per acabar aquest circuit, aquest recorregut de l'activitat artesanal a Sabadell, que és especialment forta al 18 amb tota aquesta producció que vèiem, ja entraríem en aquesta etapa final del segle XIX, on us comentava això d'aquesta especialització o que sorgeix aquesta nova línia productiva d'elements ornamentals i arquitectònics, que al forn de l'Escaiola es va especialitzar. També el taller i obrador de Pere Moixí, el que hem ara pogut localitzar i identificar amb la intervenció arqueològica al carrer de la Salut, que és el que tenim la mostra aquí al museu, hem vist que destacava aquesta producció, podríem dir, artística, o d'elements ornamentals, tant figurats com decoratius, associada a la construcció dels edificis neoclàssics i també a la imatgeria religiosa. El papernar en espais públics, a torn del campanar, sembla ser que Pere Moixí va fer unes grans figures de terracota a mida natural que anaven a unes hornacines, imatges religioses que podrien anar a les esglésies. Es desenvolupa en aquest moment del segle XIX, la primera meitat i especialment mitjans, aquesta producció. La intervenció aquí al carrer de la Salut, en aquest taller del Pere Moixí del XIX, clar, també està cenyida en el que era l'espai on hi feien obres. En aquest cas, s'hi projectava una piscina en el pati, el que era el pati. La casa ocuparia tota la meitat que era el carrer de la Salut i a l'espai del fons, que era un pati actualment, s'hi projectava una piscina i és on ha aparegut aquest gran forn de cocció de peces i un retall associat i àmbits vinculats a aquesta terrisseria del segle XIX. Aquí tenim diferents vistes del que seria el procés de localització i excavació d'aquest forn. És un d'aquests forns de grans dimensions, com els que dèiem de l'Escaiola de Cal Ventura, d'aquesta torre sobreposada, que en aquest cas no va passar el mateix que a Cal Ventura, que es va conservar íntegrament, sense reomplir de terres ni sense trencar les graelles, simplement es van seguir en aparedat, i per tant ens han arribat sencers. En aquest cas, quan s'abandona, cap a finals del XIX, i aquí s'hi construeix un habitatge, es va enderrocar tot. Aquest gran forn, que era subterrani, es trenquen les voltes superiors, es trenquen les graelles i tot cau a l'interior i, a més, el reomplen amb terres i amb restes de peces de ceràmica, elements del propi obrador, motllos, contramotllos, elements arquitectònics, un diversificat registre de peces ceràmiques que devien estar en el taller i que en aquest moment que s'abandona no interessa recuperar i es van abocar tots en el seu interior. Aquí veiem el procés d'excavació a la part intermitja del forn, en el que seria la primera graella, hi ha una potent abocada, aquí es pot veure, que només són elements de ceràmica, siguin elements de forma, que si fogons, que si olles, que si plats, i destacant també hi ha tots aquests elements arquitectònics i figurats. En aquest cas és totalment rellevant la localització d'una peça de guix, motllo i medalló alhora, on hi ha el nom inscrit de Pere Moixí, que és el que aquí es mostra a l'exposició i és com una mica l'element estrella. És la signatura del terrisser, de l'artesà d'aquest taller. Això és inaudit, això no passa mai amb l'arqueologia, però en èpoques més antigues, en època romana a vegades es troben àmfores amb segells del productor, però en aquestes etapes medievals i època moderna, vaja, no.
és una raresa. Doncs el fet d'haver localitzat aquest medalló, aquesta placa de guix amb el nom inscrit de Pere Boixí, que sabien que pels documents que era un terrisser d'aquests moments, del segle XIX, aquí a Sabadell, doncs clar, del qual no en sabíem el lloc precís del seu taller, amb aquesta troballa, d'aquesta peça i d'aquesta signatura, no només podem atribuir al forn i tota la producció, sinó que ja immediatament podem ubicar l'obrador i el taller de Pere Boixí en aquest punt del carrer de la Salut, número 34-32, en aquest espai, que es desconeixia totalment. De fet, quan es va anar a fer l'obra i la intervenció de la piscina, no es creia que aquí hagués d'aparèixer res. Va ser una sorpresa en aquest cas. A vegades l'arqueologia aquí a Sabadell, com que ja tenim coneixements previs, podem intuir o saber que ens apareixerà en algun lloc, però és que en aquest cas va ser una sorpresa absoluta, la troballa del forn i, a més, dels tipus de materials localitzats. Aquí es pot veure aquest nivell tan potent de bocades de peces, de mollos, contramollos, elements auxiliars. Aquí, per exemple, destaca el mollo de terrissa de confitura, per fer confitura, uns elements religiosos, del Sagrat Cor, el Calvari de Crist, elements religiosos que després es reproduïen o apareixien en la confitura que es feia, que és una peça que venia destinada a una pastisseria, una sort propera aquí. I aquí tenim l'altre element singular, el medalló aquest, aquí, on es pot veure aquí, la incisió, la signatura de Pere Boixí. Diferents processos, els treballs d'excavació, com us deia, en aquest cas, aquest forn tenia 4 metres d'alçada, només hi faltava la part de dalt de la volta. Doncs tota aquesta 4 metres d'alçada per 2,5 i 3 de diàmetre estava reblert íntegrament. A les parts de baix va aparèixer restes de la graella, dels arcs de la graella inferior, perquè en tenien dues, la graella inferior caiguda a baix de tot, caiguda o ensorrada, que la devien fer caure, en el 19 van fer la casa per poder aprofitar l'espai i tirar-hi tot el que no volien i la runa diversa que hi havia per allà. Doncs en aquest nivell inferior, aquí ja seria el fons, és la part de baix de la càmera de foc, i recolzant-se directament aquí, va aparèixer tota una estesa de plats defectuosos que correspondrien a l'última fornada. Vull dir que aquest forn probablement diversificava la producció. A l'haver-hi diferents càmeres, probablement, i és el que sembla, la inferior, la graella inferior, elaboraria peces petites, peces de forma, plats, topins i olles, aquests són aquests que van quedar enfonsats dalt, i les altres és on s'elaborarien les peces més complexes i més de gran format, que es feien per parts en la càmera de dalt. Treballs d'aquest procés, aquí ja veiem la neteja dels arcs de la graella feta de rajol, que estarien aquí caiguts, i amb aquests plats, amb aquesta, diguem-ne, última fornada de plats defectuosos a l'inferior. Vistes ja finals de l'estructura del forn aquí de Pere Boixí, ja totalment buidat i excavat. Aquí al fons es mantenen el que eren els arcs de la graella, per si en aquest cas cal restituir-los o no, perquè representa que tenim l'estructura dels nervis i dels arcs caiguts allà in situ, no? Que ens permetrien refer els arcs de la graella que vindrien aquí. Aquí tindríem la superior i aquí baix tindríem la graella inferior. I aquí hi ha finalment un cop tot net. Aquí podem veure aquesta estructura d'aquests tipus de forns de torre, que se'n diu fons volú, de càmeres superposades, amb uns accessos frontals, que es fan des d'un àmbit subterrani. Aquí també passa el mateix que a Cal Ventura. En aquesta altra banda, aquí a continuació d'aquesta obertura, que està aparedada, hi ha un subterrani que encara està buit actualment, que hi pots baixar i que es desconeixia totalment que a darrere tingués aquest forn, i ara podem connectar i relacionar. Tenim el forn aquest subterrani amb les seves boques d'accés i de càrrega de la càmera superior, de la càmera inferior, que s'hi accediria des del soterrani adjacent que està a l'altra banda, perquè això és tot tancat, per aquestes bandes és tot tancat. Aquí tindríem
la secció, aquí, donat que estava en aquest estat de conservació força bo i era oportú fer-hi una fotogrametria i una reproducció detallada del que és la seva tècnica constructiva, aquí podem veure aquesta diguem-ne, amb tall pel mig, de com seria aquest forn amb les seves boques frontals de càrrega i accés. L'inferior, on s'hi faria el foc i la combustió aquí, una grella intermitja aquí per peces petites que dèiem i la gran grella, la grella principal de la càmera de cocció superior de les peces grans. Aquí una mica a nivell hipotètic, restitutiu, de com seria a nivell funcional aquests tipus de forns. Aquí dalt, aquesta figura seria el nivell per on es caminava ara, del pati, això venia així recte, de manera que això no ho veies en absolut, i aquí, aquest espai d'aquí dintre, és aquest subterrani, que ara l'utilitzaven com a celler o rebost, amb unes parets aquí que no t'imaginaves mai que darrere tindrien un forn d'aquestes dimensions, de manera que quedava aquí un espai buit, que ben bé tampoc la funció no sabies quina era. Ara s'ha pogut entendre que aquesta funció era, amb aquestes boques de càrrega d'aquests forns, accedir quin és que també, a més a més, estructuralment està tot lligat. La volta del subterrani, els arcs de les boques de càrrega, forma part d'una unitat constructiva, en algun moment d'inicis del segle XIX, perquè lògicament correspondria a aquest moment, que es construeix tot de cop. Soterrani d'accés, treball i càrrega i forn de torre de càrregues successives en un extrem, en aquest moment d'això, de segle XIX, corresponent en aquest taller obrador de Pere Bocí, que, com us deia, segurament, molt probablement, és més extens de l'espai que hem excavat, de l'àmbit del pati d'aquesta finca, de passeria això. No és d'estranyar que més endavant, en el futur, o en actuacions properes als voltants, puguin aparèixer més elements que completin aquest taller i tots els seus espais, fins i tot a la mateixa casa. En aquesta casa només s'ha actuat en el que és el pati i la piscina, però tota la part del que era l'habitatge, del que és ara l'habitatge, la rendibilitat, era l'espai d'obrador i taller en si mateix. És molt possible que el mateix subterrani sigui més llarg, és molt possible que encara hi hagi un altre forn oposat en aquest que dèiem, una mica com passava aquí a Cal Ventura, és molt possible, però com que no s'ha actuat en el subsol, no podem saber. Però s'intueix, ho intuïm, aquest taller de Pere Bocí tenia que ser d'unes dimensions molt més grans. Perquè feia la producció, bàsicament, de forma sintètica, perquè ara després aquí es pot veure en l'exposició, que hi ha una mostra representativa, és el que us comentava d'aquesta producció diversificada, que comença a fer aquests elements per la construcció, arquitectònics, ornamentals, peces escultòriques i figurades, peces de forma d'ús domèstic, olles, plats i tupins, i després tot el que són elements propis d'argila o cuita o de guix del treball terrisser, és a dir, motllos, positius de motllos, bases mare de motllos de figures, etc. En aquest cas ha estat singular i rellevant el lot recuperat en aquest sentit, que no és habitual. Com veieu abans, només eren plats, olles, peces defectuoses, com a molt aquells cilindres d'enfornar, que eren una mostra d'elements tècnics per a la producció, però no ens anàvem d'aquest registre. Aquí, esclar, ha estat rellevant i sorprenent la gran proliferació de motllos de cares, de diferents formats, més petites, més grans, que fa que sigui tant més interessant que el propi forn tot el material recuperat. Aquí tenim una mostra, l'exposició ja parla per si sola de tot el que hi ha. Aquests elements arquitectònics ornamentals, per mòduls, que es feien per parts i es coïen en dues fases, i s'hi anaven aplicant elements i després una última cuita els uniformitzaven. Aquí, per exemple, tenim la tapa d'aquest frontal, que és la d'aquesta peça, i que vam trobar separada i trencada, que tancava la part frontal d'aquest permòdul d'una cornisa superior, decorada amb elements florals. Fustos de columnes, peus de gerros, d'aquests gerros ornamentals, que a vegades veiem coronant les façanes o balconades, doncs aquí tenim una mostra bastant representativa. I l'altre aspecte, ja
més artístic, més d'autor, és tota la producció figurada i escultòrica que hem pogut veure que va desenvolupar Pere Moixí a partir dels elements que hem trobat. És que tinguéssim un coneixement massa ampli, no? El lot recuperat bàsicament és de figures religioses, una Verge Maria, bustos i caps de Crist, de sants, de verges, fins i tot d'infants, o de nen Jesús, i fins i tot figures, elements figurats de gran format. Aquí ja veureu que és un cap que és més gran que la vida natural, vull dir que és una figura de grans dimensions. En aquest cas vam poder recuperar ja fragmentat, perquè és allò que us deia que el van llançar a dintre del forn perquè no va interessar, doncs clar, ja es va fracturar, no? Però que ja ens indica, diguem, l'abast de les figures que produïa aquí el Pere Moixí. En aquest cas, aquesta figura, no sé, té un rostre i unes expressions bastant peculiars i encara no s'atrevim ben bé a atribuir què era, no? Si una imatge religiosa s'escapa una mica de tots els rostres, que hi ha diversos, de sants o de Crist o de la Verge. Aquí tindríem una altra mostra dels elements en el procés de recuperació, i aquests bustos de figures femenines que es feien per parts. Ha estat interessant també l'aportació d'informació que ara genera tots aquests elements, aquests materials, en el que era la tècnica de producció, la manera de producció que és una cosa que s'ha perdut. L'activitat terrissera, el desaparèixer tant de cop i volta, no ha deixat massa registres de com s'elaboraven aquestes figures, les cuites, si es feien per parts, si primer es feien els caps i després s'hi llançaven les mans, si es feien mollos o contramollos, si eren de guix o no eren de guix. A partir d'aquí, de l'anàlisi de tot aquest material d'aquí, podrem una mica com recuperar aquesta tradició artesana i la manera de fer i d'elaborar això que s'ha perdut. I aquí tindríem una vista d'aquesta mostra de tot el que dèiem, d'aquests elements i atuells propis d'aquesta activitat, especialment els motlles de rostre. Hi ha una col·lecció bastant maca, de rostres de tot tipus, femenins, d'ancians, de joves, de nens, i les figures en positiu, en aquest cas, algunes d'animals, també, que completen aquest bloc. També altres elements, motlles per elaborar piques beneiteres, és un element bastant singular i n'hi ha 3 en concret. Al principi no sabia bé què era, però ara, ubicant aquí la cassoleta de la pica beneitera, era una placa per fer el motllo i produir en sèrie diferents piques beneiteres que anaven penjades a les parets de les cases. També ha estat quantiós els elements en guix, especialment el que eren els motlles i les matrius o les peces base per elaborar figures o peces de terrissa eren fetes amb guix. Primer es feia una figura d'argila base, que és la figura principal, i després amb els motlles reproduïes aquest element per fer-ne una producció seriada de molts més nombres. En aquest cas, aquí hi ha com una base de guix, és una mida bastant gran, és com la base mare o la forma base per reproduir una placa amb argila d'element floral d'aquests que van aplicats en les façanes de les cases, aquests que es veuen així a gran alçada, són unes plaques molt primes d'argila que s'elaboraven a partir d'aquesta base mare de guix, abocant-hi per quins orificis petits que hi ha el fang líquid. El fang líquid aquí i agafava la forma, és el motlle o la base mare per elaborar aquests elements. Altres elements també figurats de motlles i contramotlles o motlles en positiu d'elements escultòrics o elements figurats que es feien per parts. Curiosament han sortit, aquí tenim un petit motlle d'una mà, aquí tindríem un motlle d'argila cuita d'un braç d'un infant, aquí en canvi tenim un peu, hi ha un positiu d'una d'aquestes figuretes, d'un nen Jesús o d'una figura molt petita.
En fi, aquest és el lot principal, el més significatiu de peces recuperades, més que la terrissa utilitària bàsica, que ja és sobradament coneguda, aquesta és la que destaca per la seva singularitat. I amb això acabaríem, ja instar-vos a anar a veure les peces o aquestes peces recuperades del Pere Moixí terrisser. Aprofiteu, si voleu fer alguna pregunta amb en Jordi, i si no, passarem a visitar ràpidament l'exposició, perquè és una oportunitat perquè ens expliqui alguns detalls. Però si voleu fer alguna pregunta, us la repetiré. Una pregunta. L'argila, d'on la treien? Del mateix entorn. Aquí a Sabadell, l'argila d'aquí Sabadell és una argila molt bona, doncs la treia de les proximitats. Per això necessitaven, quan s'instal·laven aquests tallers, espais bastant grans perquè anaven extraient allà l'argila, tenien unes grans basses per pastar-la, etc. No la portaven d'allò. És una argila molt bona que fins i tot era reconegut per elaborar uns cantis molt prims. Era tan bona aquesta argila que en altres llocs no passava. Els cantis, aquí es feien uns cantis que són molt característics, els de Sabadell, molt alts i molt prims, quasi d'un so metàl·lic de clinc, que fas així, i en canvi els altres que feien la Bisbal o altres són més matossers, són més gruixuts. Aquests eren molt prims. I què, ja no n'hi ha d'argila? D'argila, bueno, sí, encara queda, diguem-ne, tot el que seria tot el que seria aquesta terrassa fluvial, tot el metre i mig superior és aquesta capa d'argila plàstica vermella que es diu, aquesta argila del quaternari, vull dir que la trobes tot arreu. Vull dir que... Sí, per això després es van desenvolupar també les gòbiles, que encara necessitaven més extensió i frontals d'aquests, que feien uns frontals, aquestes gòbiles, esclar, impressionants. Per això encara estaven encara més allunyades. Aquests terrissers eren una mica més la proximitat, perquè després aquests productes tenien que anar aquí al mercat, per tant tampoc convenia que estiguessin molt allunyats. I has dit que el moll d'aquell, el més gran que té aquesta peça que sembla una creu, que era bandolada? Bueno, és molt prim i era per fer unes plaques... Però no devia ser d'apretar, vull dir, era argila líquida, que era bandolada? Sí, com líquid o semilíquid, com tot, perquè és molt prim, no et posaràs una placa, no, és una cosa una mica fina. Es considera aquests tipus de molles que tenen com un forat que se li diu com per abocament. A vegades tenen també una capa, fins i tot, que és quan es fa també escultura, per coses més d'aquest tipus, que hi fas caure un fang semilíquid i ja es va desajustant i va quedant allà bé. Sembla, aquesta peça sembla que era... No m'hi he fixat, he vist la forma... És que no, ara aquí està allà, sí, podeu veure bé. Els mollos, per fer mollos, per fer peces de ceràmica, poden ser ceràmics. No s'adhereix la ceràmica amb el motlle o hi posen alguna capa intermig? Bé, esclar, aquí una mica és el que us comentava, que hi ha un desconeixement d'aquestes pràctiques i d'aquest això, no? Sí, segurament, segur que s'hi posava alguna cosa, fins i tot en alguns dels motllos, en algunes peces, ja hem vist unes traces d'algun tipus d'element líquid o de tela o de roba, alguna cosa perquè no s'adherissin. Sí. Però, clar, aquest treball tan precís no es coneix massa, perquè és que tampoc han quedat massa registres escrits ni orals, ni que ara dius sí que la Bisbal fa terrissa o el fa terrissa, però fan altres coses, no fan això. Clar, aquests elements arquitectònics, com s'elaboraven, no es coneix, és una cosa que s'ha perdut, desapareix de cop i volta, és un coneixement que no es transmet. Aquí l'únic que es va perdurar va ser amb el Marià Burguès, que és com el darrer terrisser, i que hi ha
va diversificar la seva obra en coses decorades, gerros, pots, pintats, plats, amb decoracions una mica així fantasioses, però no li diguessis com elaboraven un permòdul o una figura monumental, perquè ja no ho sabien fer, ja havia deixat de fer-se això. I és complexa, la seva... Però bé, una mica, en el fons és escultura, això que veiem que aquestes figures de gran format és escultura, de terracota, que al segle XIX va proliferar tant, com dir. Una pregunta. És l'única vegada en arqueologia i documentalment que tenim la prova material del nom del terrisser a Catalunya? Sí? Sí. El que jo sé, sí, ho mirar, sí, és la primera vegada que tenim un registre escrit, en aquest cas sobre una peça arqueològica, que identifica un taller, i alhora tenim documents escrits textuals que ens parlen d'aquest mateix terrisser, i que és aquesta coincidència. Això és el que jo sé, és la primera vegada que ho hem identificat. El que no has explicat és que els moixins després eren músics. Ah, sí. És una anècdota, no? Sí, és una anècdota després, tot, sí. Combinaven, clar, és que aquesta activitat terrissera era combinada amb altres feines. No una cosa fixa, sinó que era com estacional, depenent de les fornades, i en aquest cas, aquest Pere Moixí formava part de la famosa orquestra dels Moixins, no sé què hi tocava, si el violí o què, però sí, tenien aquestes dos vessants. I no només era Pere Moixí, hi ha 3 o 4 germans o cosins que també van ser terrissers, però el que potser va destacar més, per això que dèiem d'aquestes peces ornamentals i figurades, va ser el Pere Moixí. Dues preguntes. Un bogi, no sé si ho pots explicar què és, i després de totes les excavacions que s'han estat fent pel centre de Sabadell, si realment el fet de... O sigui, se n'han trobat molt sovint, o quin percentatge, no sé si trobem un percentatge ja de que s'hagin trobat tallers terrissaires. Sí, es podria fer, sí, un percentatge, no s'ha fet. Sí. 50%, la meitat del que hem trobat? No, la meitat encara no, però potser una quarta part. Sí, és a dir, si s'ha fet, si diguem 100 intervencions arqueològiques, grans o petites, les comptem totes igual, 100 intervencions des del 90 fins ara, doncs amb 25 o més de 25 hi ha els forns terrissers o elements o evidències de l'activitat terrissera del segle XVIII i XIX. I el que era un bogi, que deies, comentava el bogi, en el fons és una mena d'enginy de moviment animal, de tracció animal, en aquest cas és com una mena, un cercle que a vegades està delimitat per un muret, on hi accedeix un mul o un ase, té unes rodes amb uns eixos i un pal, que mitjançant el moviment de tracció animal, en aquest cas de l'ase anar donant voltes circulars sobre aquest espai, mou aquests engranatges o aquest eix que alhora activa alguna cosa, sigui un molí, generalment, això encara hi ha alguns exemples d'aquests gràfics encara es pot veure, per moldre olives, per fer oli, encara s'utilitzava aquest sistema que es diu de tracció animal, és desgraciat per l'animal, perquè esclar, com està allà esclavitzant donant voltes permanentment tota la seva vida en això, no? I en aquest cas, a les terrisseries, era per moldre els quarsos, minerals, els desgreixants, probablement, perquè eren els fondents dels vidriats, de la terrissa i tal, i també per activar mecanismes hidràulics, sínies, per extreure l'aigua dels pous. La presència dels bogis, que se'n diu, aquí vinculats en aquests obradors, era per aquestes funcions. Podem concloure així que Sabadell venim del tèxtil però també de la terrissa, Clar, sí, certament. Venim de la terrissa. El tèxtil, sí, fa de relleu i va una mica acabar amb aquesta activitat artesana o preindustrial, igualment, que també amb l'activitat agrícola, no? Vull dir, és com
Sí. Però aquesta faceta, aquest aspecte econòmic o productiu de la producció terrissera potser no havia estat prou valorat o s'hi situïa, hi havia terrissers i això, però ara l'evidència arqueològica, que no fos el registre material físic i directe, hòstia, ens mostra que pràcticament, no diguem que estava especialitzada, però sí que resulta que tenia uns barris especialitzats. Per tant, era una vila de producció de terrissa que podia competir amb les tradicionals de Verdú, de la Bisbal, de Quart, etc. Vull dir que no... Una mica s'havia quedat en l'oblit, i ara una mica gràcies a l'activitat arqueològica ha ressorgit. Perdó, un apunt. La indústria tèxtil dins la història de Sabadell és una anècdota, però una anècdota. Són 100 anys, Vull dir, comença amb una etapa concreta i determinada, mitjans del 19, i pràcticament el 20 s'acaba. Vull dir, ve ser o haurà sigut, i quan es valori més anys més endavant, és una pura anècdota de 100 anys, d'una cosa que tant es podia fer aquí a Sabadell, com a Granollers, com a Vacarisses, com a qualsevol lloc, perquè de llana venia d'unes altres bandes. I en canvi hi ha altres facetes, i aquesta de la terrissa n'és una, que són 3 segles. Vull dir, té un pes enorme, i en canvi el tèxtil, perquè és molt recent, però va ser un espai de temps dintre de la història. Són 100 anys, justets. I una mica el sentit o la clau del tema està en això que dèiem de l'argila. Clar, no és gratuït, per això que dèiem que hi ha unes vetes d'argila tan bones que fan òptim que es desenvolupi aquesta activitat de forma tan intensa i no a Granollers, per exemple, que hi ha grava, no? Clar,